Els gegants de la colla Pessigolla representen la reina Elionor i el seu marit Pere de Lusignan. L'entitat aprofita aquesta imatgeria per donar a conèixer el bagatge històric de la que va ser el segle XIV, senyora de Valls, i la seva relació amb la capital de l'Alt Camp. Coincidint amb Santa Úrsula, recorda un dels episodis més violents que van marcar l'estada a Valls de la reina Elionor. L'entitat recrea la revolta del vi de l'any 1383, en què la població es va aixecar contra la noble després que aquesta es negués a pagar l'impost que gravava el vi. La geganta doncs, representa la reina Elionor, que és un personatge històric aquí a Valls, i creiem que no era prou conegut, no, com perquè els vallencs no coneguessin tots els fets que van passar en aquella època. Llavors el que vam creure és que havíem de fer alguna mena d'acte i al final ens vam decantar per crear l'acte de les Corts. La recreació de la revolta del vi és doncs un dels actes centrals d'un cap de setmana festiu que l'entitat també comparteix amb gegants històrics de Catalunya i també colles geganteres forànies. Enguany la Pessigolla ha convidat a la seva festa els nans i gegants de Manresa i els gegants del casc antic de Tudela. Ens han convidat com una colla representativa dels gegants centenaris de Catalunya i creiem doncs, que és un plaer poder estar representant un conjunt tan emblemàtic de gegants. Un orgullo porque somos un grupo bastante joven, o sea, solo llevamos 4 años en activo y la verdad es que todo el esfuerzo que tienen ensayar cada semana y así se ha visto compensado pues, con este tipo de actos, que al final lo que gusta a nosotros como colectivo es salir fuera y disfrutar también un poco y ver la cultura de, y el patrimonio de diferentes sitios. Un acte protocolari amb la interpretació dels balls solemnes dels diferents gegants convidats tanca 2 dies festius en què la colla gegantera La Pessigolla afegeix el seu segell a la Fira de Santa Úrsula, amb una festa tradicional que també serveix per abocar la història que acompanya la imatgeria de la colla vallenca.